Bon dia, amigues i amics de Compromís, de nou així, en Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Ja veieu que avui el decorat és una miqueta diferent, però continuem així, en la seu parlamentària d'Estrasburg. Esta setmana hem tingut, tenim encara, un ple molt intens. Han passat moltes coses. Hem parlat de la legislació de les hipoteques a l'estat espanyol, podeu veure la meva intervenció. Hem parlat també de l'escàndol de Volkswagen, però la crònica és limitada, així que em centraré en les visites il·lustres que vam tindre ahir durant tot el dia. La primera va ser la de Felip de Borbó. Ja heu llegit els comentaris en la premsa. Hi hagués una lleugera interrupció musical que suposo que haureu vist també en els vídeos. Doncs bé, el discurs del rei va ser un discurs molt diplomàtic, fred, no excessivament emotiu, amb alguna part positiva, va ser molt europeista i a més va parlar de la necessitat de construir una Europa social i això nosaltres estem molt d'acord. Per altra banda, hi hagués moltíssimes carències, molt poca autocrítica a la gestió de la monarquia espanyola. Alguna menció, des del nostre punt de vista, molt desafortunada a la protecció que Espanya havia donat a les llengües i a la diversitat cultural i lingüística d'Espanya, que sabem que és absolutament fals i nosaltres ho estem patint. I a més, hi hagué una citació especialment desafortunada quan va dir que ja havíem superat la crisi. Doncs no, les dades de l'atur que continua creixent no indiquen això, el patiment de molta part de la ciutadania no indica això i la crisi, francament, els valencians encara l'estem patint i sembla que ens quedarà molt perquè la situació és molt complicada. I en aquesta mateixa línia s'expressaren també els dos líders europeus que vingueren després a parlar al Parlament, François Hollande, el president francès, i Angela Merkel, la canciller alemanya. Els dos van insistir en que la crisi estava superada. François Hollande digué que acabem d'eixir de la crisi i Angela Merkel anà encara més enllà i va dir que la crisi ens havia fet més forts del que érem abans. Naturalment, això marca una distància molt important entre el que s'està vivint allà, o ella diu que s'està vivint a Alemanya, i el que estem vivint en els pobles del sud, perquè la crisi no se n'anà i, a més, ens fa moltíssima por que es cronifique, que aquestes polítiques d'austeritat, que aquesta distància entre els més rics i els més pobres es considere normal. I això no és l'Europa que nosaltres volem. El discurs dels dos líders europeus va ser molt europeista, i això ho aplaudim. La part antieuropea de la cambra, el UKIP britànic, el Front Nacional, intentaven abroncar-los, i el que va fer és que ells es queden encara més forts, quan en realitat la seva postura tampoc era excessivament dura ni arriscada, però el discurs social va ser, des del nostre punt de vista, molt pobre. N'hi hagué mencions a la necessitat d'acollir els refugiats que estan fugint de la guerra de Síria i també als immigrants, encara que Angela Merkel va dir una cosa a nosaltres es va espantar, va dir que hem de deixar molt clar als refugiats que així no es van a poder quedar. Francament, no pensem que aquesta sigui la forma de tractar a la gent que ve desesperada d'una guerra en la qual els europeus tenim molt que veure. Per tant, dos discursos importants que hem d'analitzar amb calma, però mancances socials, mancances mediambientals, n'hi hagué una voluntat explícita de lluitar contra el canvi climàtic, però sense idees concretes que vagin més enllà de les paraules i cap menció als processos nacionals i autonòmics i de federació i de reivindicació de la diversitat que s'estan vivint constantment en Europa i que pareix que per a aquests líders això no està passant. Doncs sí, està passant, és important i tindrem que seguir-ho amb calma. I nosaltres ho farem des d'ací, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament.